Gràcies per haver fet cas a la nostra convocatòria. Vos volem presentar un projecte, un recull d'activitats que des del Departament de Cultura hem organitzat per a aquest últim trimestre del 2021. Se tracta d'una campanya de tallers per a centres educatius de primària i de secundària. Vos presento primer els que estem a la taula. Està Joel Prieto, que Fetitxe 13, el nom de Fetitxe 13 se sol conèixer. Ell, a través de l'empresa Versembrant, fa tallers de rap, farà tallers de rap a Tortosa i a Amposta. Després tenim a Albert Pagà, que ell el que farà serà xerrades sobre l'ús del català a les xarxes socials, creació de continguts en català a 14 centres de les Terres de l'Ebre de secundària. També. I també tenim a Maite Mestre, de l'empresa Artra, que fa de contacte, diguéssim, amb diferents artesans de les Terres de l'Ebre i que portarà tallers d'artesania, després ells us ho explicaran més en detall, a escoles de primària. Excuso a Marco Antonio Pla, d'Ebre i Bosch, que ell és el que fa els tallers d'arqueologia experimental i que avui no ha pogut vindre, us explicaré jo una miqueta en què consisteixen els tallers. Vull també fer referència a que se tracta d'una activitat que se fa en col·laboració en el Departament d'Ensenyament, evidentment. Vam proposar este grup d'activitats a la directora territorial, Montse Perelló, i vam trobar que sí que valia la pena tirar-ho endavant. Ara us ho justificaré. Crec que no cal justificació, però igualment la farem per fer una miqueta de reflexió sobre d'on surt aquesta iniciativa. I a partir d'aquí, o bé ens van ficar en contacte amb els centres de recursos, que van adjudicar, se van ficar en contacte amb els centres i van repartir els diferents tallers, o bé directament en el cas dels centres de secundària, perquè han pogut aconseguir-ho en aquest temps i necessitem agilitzar una mica el procés i llavors vam pensar que era una manera més ràpida de fer-ho. Els objectius d'aquest conjunt d'activitats són, per una banda, evidentment, apropar la cultura a les escoles a través de l'artesania i de l'arqueologia experimental i, per l'altra, també treballar l'ús social de la llengua entre l'alumnat de secundària. Són dos objectius que encaixen perfectament en els plantejaments del Departament de Cultura. Sabeu que la cultura és un aspecte molt transversal, és un tema que toca a tots els altres àmbits de la vida i vam pensar que, a part d'oferir producte cultural o ajudar a promocionar la cultura entre comunitats d'adults, diguéssim, entre el col·lectiu dels artistes, entre les entitats, entre els ajuntaments, etc., era important també que féssim treball de base des de portant la cultura a la gent jove, a la gent menuda i a la gent jove. Llavors vam pensar en aquests tallers que ja feia temps que s'estava en contacte, ja se n'havia fet algun anteriorment, però vam pensar de planificar-ne tots aquests 44, em penso que és ara, després ho concretaré, que es fan en conjunt arreu del territori, perquè és això, els jovens i els xiquets i xiquetes seran futurs consumidors de cultura i és bo que gent que potser tenen una miqueta més de dificultat en accedir fora de l'escola a productes culturals, tinguin l'accés a través de l'escola i si des del Departament de Cultura podem ajudar en això, estem plenament contents i satisfets de la iniciativa. Este fet d'educar en el consum de la cultura pensem que és un aspecte important
i pensem que és l'inici d'una política de col·laboració en el Departament d'Ensenyament, ara en aquest cas. Els tallers treballen les línies centrals d'actuació del departament. Per una banda, tindríem el patrimoni etnològic i el patrimoni artístic, l'artesania en concret. Són un total de 12 tallers experimentals, que ara després vos explicaran. Per una altra banda, treballem el món de la història i el territori, en aquest cas a través dels tallers d'arqueologia. I, per l'altra banda, treballem la creació de continguts en català a les xarxes, són 14 xerrades, veritat, i dos tallers de rap en català, que són 8 hores cada taller, llavors és més complex, diguéssim, i no se'n podien oferir tants. La distribució és entre els centres públics de les 4 comarques de l'Ebre, centres de primària i de secundària, ja vos ho he comentat, i en total n'hi ha 44 activitats. El primer taller va començar el 17 de novembre, al Lligallo del Gànguil, un taller d'arqueologia, i al llarg d'aquest mes de novembre i desembre se desenvoluparan els altres. Així, en línies generals, és això el que us volia comentar. Després, si teniu preguntes, les podem contestar. Únicament, com que el taller d'arqueologia no vol poden explicar directament, vos comento jo que se tracta de quatre modalitats diferents que cada centre ha triat la que ha volgut. Hi ha tallers de confecció de collars, d'enes i gravats, un altre és de talla lítica, un altre és de ceràmica neolítica i un altre és d'art rupestre. Cada centre ha triat el que ha volgut i, com a complement, tenen la possibilitat, evidentment, de poder sortir i anar a visitar el conjunt neolític d'Ebre i Bosc, que val la pena fer-ho i que és possible que a través d'aquestes activitats, no només en arqueologia, sinó també en les d'artesania, per exemple, les famílies s'impliquen en alguna activitat per fer fora del centre. El que volem és això, el que volem és entrar a les escoles per a fomentar l'ús del consum de productes culturals. Dit així, queda com si fos una frase molt de màrqueting, diguéssim, però en realitat la cultura és producte que la gent consumim a casa, al carrer i, en aquest cas, a les escoles. I dit això, doncs, començaríem, Maite, tu, per exemple. Bueno, jo una miqueta és ampliar la part que fem Artra en els artesans i artesanes de les Terres de l'Ebre i bueno, és explicar-vos que fem un total de 12 tallers a les 4 comarques de les Terres de l'Ebre, tallers impartits per 11 artesans que aniran a 8 municipis diferents on de manera experimental els infants, en aquest cas anem a les escoles de primària, als cicles els més grans, normalment, si no són escoles rurals, perquè si són escoles rurals agafem tots els cicles, van allà, fan un taller, descobreixen a un artesà o artesana, l'artesà o artesana porta una miqueta, podríem dir, porta el taller a les escoles, que ja tenen uns espais habilitats, i a partir d'allí treballen de manera totalment experimental, una vegada ja han vist com treballa l'artesà. El que fan són tallers que són submanipulatius de principi fins al final, s'acaben emportant la peça que fan i que treballen en l'artesà o artesana i tots tenen un caràcter, a part d'experimental, tenen un caràcter inclusiu que des d'Artra també ajudem en aquesta part pedagògica a que sigui així. Explicar-vos que tots els artesans i artesanes que participen tenen l'especialitat reconeguda per Artesania Catalunya, és a dir, que són de màxima qualitat, que compten, estan certificats i avalats per la Generalitat de Catalunya. ¿Vale? La majoria d'ells formen part de l'Associació d'Artesans i Artesanes de les Terres de l'Ebre, ja diem que toquem artesans de les quatre comarques i el que fem és que per proximitat els infants coneguen als oficis que tenen més a la vora. Si voleu, vos explico quins artesans i artesanes participen. Pues tenim a Josep Papaseit, que és ceramista, a la Jordina Bravo, que és barretaire, tenim a la Cotonera, que és Pilar Guirbes,
a les artesanes d'Art Pauma del Mas de Barberans, que són tres. Tenim a Pere González, que fa artesania en tres dimensions, artesania digital, que ja està reconeguda des de fa poc per Artesania Catalunya. Tenim a una trellatadora, la Gisela Chortó, de Rasquera, a la Montse Catalán, que ella en aquest cas imparteix dos tallers perquè, a part de ser teixidora i filadora, és tintorera, llavors imparteix a una escola un tipus de taller, fa més tèxtil i a l'altra fa més tints naturals. Tenim una sabonera, la Roser Giné, el guarnicioner Òscar Espinós, el lutier Sergi Massip i a un altre ceramista que és Joan Cortiella. Tots són tallers que promouen, pues, això, no? L'artesania tradicional i contemporània, perquè no només volem mostrar tradicions, que també, perquè al final formen part de la identitat de tots els infants que, no? que estan a les escoles, sinó que també volem mostrar aquesta part més contemporània. N'hi ha molts que són gent jove, que s'estan dedicant exclusivament a l'artesania i volem ensenyar aquesta part, no? De que l'artesania també pot ser una professió de present i de futur molt digna al territori, que per sort tenim un territori molt ric en artesania i en tradicions i que al final l'objectiu d'Artra és este, no? que l'artesania arribi a les escoles i que els infants la coneguin perquè l'estimen i la puguen sostenir i que no es perdi. Bé, bueno, jo la veritat no m'he portat cap discurs preparat, però ho aniré soltant així. Jo el que faig són tallers als instituts sobre l'ús del català a les xarxes socials. De fet, van començar ahir ja, tenim com unes 14 sessions programades. L'objectiu d'aquests tallers és visibilitzar també, canviar els marcs cognitius i mentals dels joves que pensen que per a triomfar a les xarxes socials s'ha de parlar un altre idioma per arribar a més gent, com el castellà, com l'anglès, per exemple, que, bueno, en aquest cas el castellà perquè estem molt més influenciats, perquè com que el parla molta més gent pensarem que arribarem més a lluny. El que es tracta de taller és sobretot tirar pel sentiment este que tenim aquí al territori de la nostra parla, enfortir el nostre dialecte per a deixar de complexar-nos i poder utilitzar, no, la llengua allí entenéssim, sobretot recalcar per les xarxes socials. Aquesta és una part on se tira molt per la comoditat, no? Tirem per la comoditat, és l'argument principal pel qual hem de fer contingut a les xarxes socials. Després també un altre dels arguments que hem trobat és que hi ha un nou mercat, hi ha un buit al mercat català a les xarxes socials, hi ha molts temes que encara no s'han tractat i el que tractarem aquí en aquest taller és que els joves se sentien motivats per aquest sentit a triomfar, no? Això també ens portarà a que l'engagement dels seguidors, que això significa que a vegades ens pensem que per tindre més seguidors és millor i no. L'important és la qualitat dels seguidors. És a dir, no importa que tingués 50.000 o 100.000 seguidors al teu perfil, si estan repartits, doncs, per tot Espanya o per tot Latinoamèrica, per exemple. Si de veritat vols arribar gent, si de veritat vols ser famós, l'important és tindre qualitat dels seguidors. Això vol dir que com més a prop millor. Si ho fas en català, els límits territorials se redueixen més i en aquest cas, doncs, va ficar un exemple, allí on t'aniràs per Catalunya, del País Valencià, hi haurà més probabilitats que et reconeguin. Això ho he fet, he preparat una presentació, hi ha una presentació preparada i l'objectiu és que els xiquets s'ho passin bé. No és una classe de català que no els estem intentant que es traguin una classe de català una mica diferent, sinó que sigui una cosa divertida, que s'ho passen bé. Hem preparat també diversos reptes perquè ells se sentin, perquè ells puguin interactuar. Aquests reptes, doncs, consisteixen en interactuar en algun influencer català que ells decideixen, en trolejar, en fer una mica el perdut, que diríem aquí baix, i després també animar-los a que pengen algo. Un altre repte és que editen ells un vídeo i el pengen a les xarxes socials com Instagram o TikTok i els animo i després els dic que els puc compartir inclús el vídeo si n'hi ha algun de molt bo. La sort que tenim aquí al nostre territori és que l'escola catalana està molt sòlida i, de fet, bueno, les estadístiques ja ho diuen, que som la zona de tot Catalunya on parlem més català.
Però, clar, això també pot provocar, després els xiquets, una vegada sortien de l'escola, molts anien a estudiar fora, veuran que hi ha molta gent que el català no el parla. No? Això també és una manera de dir, d'animar-los i que no s'acomplexen a l'hora de parlar el seu idioma i també, sobretot, fer passar el nostre dialecte com a català, com a qualsevol altre català que pot sortir a TV3, per exemple, i l'argument este d'enfortir el dialecte, que sentien qualsevol altre mot del català també propi com a llengua d'ells. L'objectiu és este i jo crec que de moment ja vam fer una xerrada ahir, avui n'hi ha una altra, i crec que s'aniran animant i retroalimentant les xarxes perquè al final este nou mitjà funciona així. Bé, bon dia. Jo sóc el Joel Prieto, formo part de la cooperativa educativa Versembrant i per altra banda també tinc la meva presència al grup de rap de Fetitxe 13. I una mica el que venim a fer aquí a l'Institut Cristòfol Despuig d'aquí de Tortosa i el de Tecnificació d'Amposta és apropar el rap a les aules. Apropar el rap a les aules amb l'objectiu principal de dinamitzar una mica l'ús de la llengua catalana com a llengua moltes vegades discriminada en aquest tipus de creacions artístiques, molts cops per manca de referents o perquè n'hi ha molt poquets, i també, per altra banda, apropar el rap a les aules per tal de treballar valors de no discriminació. Habitualment, a tot Catalunya, on nosaltres tenim la nostra activitat educativa, ens trobem amb actituds que tendeixen a anar relacionades amb el masclisme, el racisme, el bullying. D'alguna manera, treballar creativament i de forma conjunta fa que la gent jove pugui prendre consciència d'aquestes discriminacions i, d'alguna manera, més enllà de reflexionar-hi, vivenciar algun tipus d'activitat que fomenti la cohesió de grup, no? Que és el que ens interessa moltíssim. En aquest cas, com s'estructuraran aquests dos tallers que hem mencionat? Com bé comentava abans, hi hauria 8 hores, de les quals faríem servir 4 d'elles per tal d'introduir una mica la part tècnica de què és el rap, de com està format per dues disciplines artístiques que són poesia i música i com fem aquesta mescla, aquesta alquímia entre aquestes dues disciplines. Després la part de l'escriptura, en què desenvolupem ja no només el sentit rítmic de la música, sinó el treball d'alguns recursos literaris o fins i tot el desbloqueig artístic. I finalment arribem a l'enregistrament tant d'àudio com a posteriori d'un videoclip per tal de que el treball realitzat quedi plasmat i en puguem tenir un record. Nosaltres pensem que una de les coses més importants d'apropar-nos a les aules amb el rap i la gent jove és que també estem una mica democratitzant la creació artística. Tenim la sensació moltes vegades que la gent jove i en general també la gent adulta pensa que la música, que l'art en general és una cosa per professionals, que no està al nostre abast i que no l'hem de fer servir, i nosaltres intentem trencar aquesta visió pel fet que pensem que més enllà de la satisfacció que suposa crear qualsevol tipus de cosa, també hi ha una part molt màgica i molt important, que és la de sentir-se incapaç i de fins i tot de vegades treballar-se emocionalment a un mateix o trobar un espai terapèutic, agafem aquestes paraules però amb compte, perquè òbviament no som professionals de la psicologia, però sí d'alguna manera poder arribar al que nosaltres anomenem una catarsi a través de la creació. Som seguidors de l'escola de Vygotsky, que pensava que s'havia de fugir una mica d'aquest tipus d'educació tan racional i tan enfocada a la memorística, i s'havia de partir una mica també del que se sent i intentar d'alguna manera transformar totes aquestes emocions en quelcom palpable i productiu de cara a la vida, no de cara al mercat. No? Intentem sempre desvincular també, com dèiem, la creació artística del que seria aquesta visió mercantil. Dit això, important el fet que surtin cançons escrites en català i cantades en català. Moltes vegades gent que no fa servir la llengua catalana se sorprèn de que té una habilitat que no coneixia, tant en l'escriptura com en la interpretació. Se n'adonen que és possible fer música en català i que no soni malament, que no soni inferior a qualsevol altre tipus de música en un altre idioma, no? Sigui en castellà, anglès, etc. En aquest sentit, pensem que és a través de la praxi com s'aconsegueixen les coses, que està bé de vegades teoritzar i apropar una mica la visió que es té d'això mitjançant converses o xerrades, però també està bé complementar-ho amb l'acció directa creativa.
És un plaer que ens hagin convidat aquí i veurem com es desenvolupa tot. Jo tindré la sort d'estar a la part de creació, a la part d'enregistrament d'àudio, i després m'acompanyarà un company a fer la part del vídeo, i espero que pugueu gaudir-ne com nosaltres en gaudirem. Moltes gràcies. Bé, ja heu pogut veure que se tracta d'un projecte que va més enllà d'activitats puntuals que es puguen realitzar a les escoles i als instituts. Ens ha agradat fer aquesta roda de premsa perquè una mica es pot veure la coherència del projecte en si, diguéssim. I haureu vist, perquè sense haver-nos parlat tothom ha insistit, se nota que ha sigut una bona tria i que està ben dissenyat des del principi, en els tècnics que hi ha, els tècnics de la casa també, que estan detrás del disseny del projecte. Se nota molt bé que volem també que sigui molt important el treball dels valors. Això ja ho heu vist. En el cas de l'arqueologia, per exemple, la reflexió al voltant de la història, de la relació que des de sempre la humanitat ha tingut amb el medi i com aquesta relació és molt diferent de la que se té avui en dia i com hi ha coses que podem aprendre de gent que fa molts i molts i molts d'anys, segles, mil·lennis que van viure. Després també a través de l'artesania tornem a tocar molt el tema de la sostenibilitat, de la relació amb l'entorn natural, però també l'entorn social, la cura per les comunitats, pel treball ben fet, pel control del procés. I en la llengua, també no cal ni dir-ho, a part de treballar el món de la identitat i treballar la manera com podem encarar el món digital, que és una cosa que de cara a la gent menuda i jove és molt important, tindreu en compte que s'han de formar en això, han de ser forts davant d'un món que és fàcil de que te controli, en lloc de controlar-lo tu en ell. També el treball de cara a la bona feina, a la qualitat, que comentaves pel tema de bons continguts, i després també lo del foment dels llenguatges artístics. És un projecte que toca molts aspectes i que per això ens va agradar tirar-lo endavant i que enguany volem veure com funciona per a els propers anys mirar de millorar-lo. Tenim també, vam pactar en els centres que ens retornarien una mica la percepció per part dels docents i les docents i també dels xiquets i xiquetes. Tindrem una avaluació, diguéssim, un feedback. I en general, ja us ho he comentat al principi, l'objectiu principal és que tothom pugui accedir a la cultura, facilitar l'accés a tots els xiquets i xiquetes i jovens per damunt dels orígens familiars, de la capacitat adquisitiva, del grup social al que pertanyen, introduir-los en el món cultural. No m'agrada molt dir consum cultural, però en realitat ho és. Sabem que l'escola pública és un element integrador i democratitzador molt potent. Avui, aquests dies, se n'ha parlat molt d'això en relació al tema de la llengua, per exemple, i volem, des del Departament de Cultura, volem ajudar en això, no? En aquesta democratització del coneixement, de la capacitat d'expressió artística, a desenvolupar pues, una societat que dins del possible pugui ser cada vegada una miqueta millor. Són paraules que sonen molt, molt rimbombants, diguéssim, però al fons hi ha aquesta voluntat. Moltes gràcies. Fins a les vacances de Nadal, diguéssim. Sí, era un projecte que teníem plantejat dins d'enguany, per això he dit que en alguns casos ens han ficat directament en contacte, en els casos dels centres de secundària, perquè tenim clar que no és fàcil organitzar horaris, organitzar activitats així una vegada començar el trimestre, però ens interessava fer-ho dins del primer trimestre. I d'aquesta manera també a nosaltres ens anirà molt bé la valoració de cara a la possibilitat de poder-ho fer també l'any que ve.
és un projecte no de curs, sinó anual, per a nosaltres, diguéssim. Però podria ser que dins del mateix curs, però ja l'any que ve, continués sent altres... La nostra voluntat és esta. Si podem aconseguir-ho i tot va quallant i millorant una mica, sí. També tindrem la resposta social, diguéssim, suposo que a lo millor hi haurà alguna escola o algun institut que també preguntaran a pares i mares, a les famílies, si se n'ha parlat del tema a casa, per exemple. El que volem és a través de les criatures pues, que entre aquestes activitats o la reflexió al voltant d'aquestes activitats a les famílies.